Per fer de la cultura una eina de cohesió, transformació i futur, el Col·legi Xaloc rep el Premi Fem Impacte 2025 en la categoria cultural. Situat a l'Hospitalet de Llobregat, el Col·legi Xaloc porta més de 60 anys fent de l'educació una porta oberta a la cultura. Impulsa un projecte cultural transversal que inclou activitats artístiques, literàries i musicals adreçades a l'alumnat, a les seves famílies i al barri per la implicació i col·laboració amb l'associació ALPI, amb qui col·laboren activament fent activitats que promouen la inclusió social. Amb més de 1.000 alumnes, Xaloc no només transmet coneixement, construeix identitat, fomenta la diversitat i enforteix el vincle entre escola i ciutat.